La pipa o l'espàtula? No, la pipa. La pipa, per pintar la pipa. I per fumar l'espàtula. Per fumar l'espàtula i per pintar el fri amb els dits. Vale. Sí. Sense la pintura no hauria tingut res. Perquè si no es treballa molt, no... Si no es treballa molt, no, la pintura no surt. I amb la inspiració, hi creus, tu? Inspiració? Fins a cert punt. Potser una mica, però... Ja ho he dit, crec més en posar-s'hi, treballar i fer. Treballar la pintura. Expressionista? Sí. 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 La revista aquella diu Ultra. Ultra no. Ultra no. No, Ultra no. Expressionista. Expressionista i prou. Sí. Allà prou, ja. I els teus pintors que t'han influenciat o et van, al principi, o et van anar de més, vull dir, o d'entrada així que dius, hosti, Mati va veure aquest o això, quins... Sí, el Van Gogh, Kokoschka, amb ulls molt, moltíssim. Qui més? Home, també tenim tots els clàssics, més també. Velázquez, Goya, Murillo, el Greco, d'aquesta època el Greco, el que més, i d'altres. També m'agrada la teva. Hosti, gràcies. T'agrada la teva pintura. Gràcies. No, és veritat. Sí. Em vaig comprar un. Sí. Te'n recordes? Sí. Oh, i me'n recordo que en una exposició a Barcelona em vas ficar avui he vist expressionisme de veritat. Això ho tinc guardat, vull dir que... Vindrà el Cortázar, Vindrà el Cortázar o no? M'ha dit que era una mica tard perquè estava acabant de fer 4 punts, però ja el coneixes. Però arribarà. Ja ho fa, sí. I ma mare d'això també diu que vindrà, però que avui no perquè diu que... Doncs bueno, ben fet que fa. Home, clar que sí. Això s'ha d'ensenyar a la gent del poble. A més, val... Els quadres llavors aquests no els teníeu. Bona tarda a tots i moltes gràcies per la vostra assistència. Deixeu-me primer de tot que digui que excusi a la directora, a la Maria Rosa Romagosa, degut a motius personals avui no podrà estar aquí amb nosaltres, però sí que en nom d'ella i en nom de tot l'equip l'Onada Casserres volem donar les gràcies perquè realment estem molt orgullosos de poder tenir aquí el Marc entre nosaltres. Bé, donem la paraula a la Jessi, si ens vol dir algunes paraules. Sí, jo he triat un petit fragment d'aquest llibre que es va editar de l'obra d'en Marc, que crec que aquí explica una mica com és ell. Sí? M'ho deixes fer, Marc? Prou, igual. És una mica la visió del periodista que va escriure el llibre, com va veure el Marc fa uns anys. Marc Camps és un ésser especial. No m'atreveixo a qualificar-lo de personatge, però ho és. Es mou per camins diferents de la resta dels mortals. Navega per espais infinits sense aixecar els peus de terra. Té una visió especial de les coses, basada en uns criteris assenyats i sòlidament afermats. És un pintor bregat, creador d'una obra densa, bigarrada. És un poeta que fuma en pipa, o que no fuma. Diria més aviat que treballa amb la pipa.
encenent-la cada cop que se li apaga, cosa que passa constantment. Fumador empedreït, lector constant, noctàmbul total. El vaig conèixer fa anys, en una sobretaula llarga i nocturna, i em va cridar l'atenció. Ara l'he conegut millor. He entrat al seu estudi, a casa seva, he parlat amb ell extensament. Per mi continua sent inqualificable, especial, dotat d'una poderosa personalitat. Va néixer a Casserres, un petit poblet del Berguedà, fill d'una funcionària de l'Ajuntament. La seva infantesa va transcórrer entre Casserres i el Guixeró. Molt aviat va demostrar que tenia les idees molt clares sobre com volia viure. No li agradava l'escola, preferia pescar al Llobregat. Triava el contacte amb la natura abans que estar tancat entre les quatre parets dels estudis. Preferia cantar, tenia una veu bonica i posava a prova les seves qualitats a la missa del diumenge. Afirma que de petit no volia ser res, només desitjava viure tranquil. Solidari amb els seus somnis. Els seus pares no compartien la mateixa idea d'una vida tranquil·la. Pensaven que si ja no volia estudiar havia d'aprendre un ofici per assegurar-se el futur. Ell ho va acceptar i als 15 anys va entrar a treballar en un taller mecànic de torner en una població propera. Cada dia feia 11 quilòmetres d'anada i 11 de tornada. Va ser en aquella època quan se li va despertar la vocació d'artista. A Casserres hi vivia un pintor, en Ramon Trulls. El Marc un dia el va anar a veure pintar, li va agradar el que feia i va decidir que ell també podia fer-ho. I avui, tots plegats, podeu veure que ell també ho podia fer-ho. Aquí té la seva obra. Un fort aplaudiment. Però des d'aquí la residència ens fa especial il·lusió l'exposició perquè ja ho sabeu, són les treballadores més antigues que fa molts anys que amb el Marc li estem insistint que vingués a exposar, no volies, Marc? I al final el Claudi ho ha aconseguit i tenim l'exposició aquí a la residència Onada, aquí al nostre espai, i ens fa especial il·lusió. Moltes gràcies, Marc. Ho faràs més sovint d'exposar ara, Marc? Aquí? No, un cop ja n'hi ha prou. Bueno, si fas noves obres ens les has d'ensenyar. Clar, en farem una nova... S'assemblaran. Però no són les mateixes, eh? I ara doncs voldria donar la paraula a l'il·lustríssim senyor Sergi Roca, el president del Consell Comarcal. Gràcies per haver vingut. Gràcies, Jessi. Bé, il·lustríssim alcalde, regidora de l'Ajuntament de Casserres, l'organitzador, que jo diria que és el Claudi, i també la gent d'aquest centre, de la residència L'Onada, i els residents també, i gent del poble que heu vingut. Primer de tot, jo sí que volia agrair a l'organització, sobretot al Claudi, i a l'alcalde que m'hagin convidat com a president del Consell Comarcal a compartir aquesta estona i compartir aquesta estona amb el Marc. Ha exposat a París, ha exposat a Amsterdam, ha exposat a Madrid i per tant és una persona que... Perdoni? S'equivoca. Doncs és el que jo he pogut llegir a la biografia. Delft? Bueno, d'Amsterdam, Delft. Delft? Sí? Holanda? Sí? Sí, Amsterdam. Amsterdam. No, Delft. Sí. Primer Delft, Sí. després Amsterdam. I després Amsterdam. Després... Doncs no m'equivocava del tot. Jo he estat l'ordre, en però... 51 inauguració d'aquest senyor. Sí, molt bé. Molt bé. Doncs a Madrid també va exposar. A Madrid també. A Pamplona també va exposar. Oviedo. Oviedo? Sí? A Pamplona no? A Pamplona no? Oviedo. A molts llocs, Marc? A molts llocs, d'arreu. Doncs em referia que era un berguedà que realment ha exposat arreu d'Europa. Casserres. Ell ha passat moltes temporades, pel que he pogut llegir, a Barcelona, però realment Barcelona l'ha impactat, jo sé que París també l'ha impactat, però ell sempre ha retornat cap aquí, cap a Casserres. Sempre ha volgut pintar, sempre l'havia impactat els horts, l'agricultura d'aquí de Casserres, i per tant els seus orígens podem dir que són aquí a Casserres. I per tant jo el que volia era felicitar el Marc pel bon treball que ha fet. Moltes gràcies.
senyor alcalde de Casserres, Josep Colilla, si vol fer-nos unes paraules, nosaltres estaríem molt contents. Molt bé. Bona tarda a tothom, il·lustríssim president del Consell Comarcal, regidors, acompanyants, amics. Una mica amb la línia que ha dit el Sergi abans, en primer lloc felicitar el pintor, el Marc, i el Claudi per la iniciativa d'haver muntat aquesta exposició de pintura. En segon lloc també agrair a l'empresa de l'Onada que hagi cedit les seves instal·lacions per poder posar els quadros, i un cop dit això, el Sergi ho sap també com jo, que les persones a vegades que ens dediquem avui en dia a la política local o comarcal, que el dia a dia és una mica feixuc, cada vegada més i costa de travessar-ho, no és una queixa, així som, perquè voluntàriament que actes com aquest van passar una estona ben agradable aquí envoltats d'amics i de tots els avis de la residència. Actes com aquest, en aquest cas cultural, fan que el dia a dia sigui més amè i ens ajudi a travessar-ho. A tall d'anècdota també voldria dir que abans me n'he recordat, que fa, no sé el Marc si se'n recordarà, que abans quan érem petitets, com no teníem internet, ni la Play, ni totes aquestes coses, recordo que devia ser per allà als anys 70 que vaig tenir l'honor que aquest senyor em va ensenyar de pintar, ho fèiem allà a dibuixar els baixos de la rectoria, i és una casualitat, diguem-ho així, que després de tants anys tingui l'honor també d'estar aquí a la presentació d'aquest acte. I ja per acabar, dir que una mica en la línia que deia el Sergi, que el Marc potser segurament ha sigut un dels millors pintors o els millors artistes berguedans dels últims anys, i que potser al haver estat tants anys a fora no ha tingut el reconeixement que segurament es mereix. I des d'aquí, tant a nivell local com segurament a nivell comarcal, li volem donar aquest reconeixement i que sàpiga que si vol continuar exposant la seva obra per la comarca li farem costat. I aprofitant també per dir que des de l'Ajuntament voldríem que això no fos un fet excepcional, el fet de fer una exposició, ja que tenim pensat instal·lar de forma permanent una sala d'exposicions, perquè així tots els artistes locals, comarcals, durant l'any puguin exposar la seva obra, pintura, escultura, el que sigui, i així donar una mica més de vida al poble i que tothom tingui un lloc per ensenyar-nos la seva obra. Com dit això, res més. Moltes gràcies a tothom i per molt temps. Ja que no tenim cinta inaugural, no? Fem una mica... Sí, de forma simbòlica, no? Marc, ens hauries de dir algunes paraules, no? Alguna coseta, va, Marc. Encara que sigui alguna cosa perquè es doni per inaugurada, dono per inaugurada la meva exposició. Dono per inaugurada la meva exposició. Molt bé! Moltes gràcies per haver vingut totes les persones de Casserres, també els nostres avis i àvies per fer-li costat al Marc, estem molt contents, i sobretot a l'il·lustríssim senyor Sergi Roca, gràcies perquè suposo que vau tenir una agenda molt ocupada, i al senyor alcalde i als regidors que heu vingut també de l'Ajuntament, moltes gràcies. L'onada, no sé, estem emocionats, Marc. I ara tenim una mica de berenar per tothom. Us voleu quedar i així ens podem una mica comentar els quadres i ens pots explicar una mica la teva obra, Marc? Mentrestant una mica de coca i una mica de Fanta. Sí? Molt bé. Vale, doncs anem a buscar. Molt bé. Si voleu aixecar i mirar els quadres, esteu convidats. Aquests quadres s'han d'exposar, que val la pena, no tancats i aparells.